A ver, que ya que entra, tío.
16% de pujada, vinga. 17. I s'acaba. Uah. La presa de Gaià. Pujant des de baix, des del riu. Uah. Enjoying it. Yeah. Mira baixo, mireu. És l'antiga via. Mola, eh? Ah, que mola. Pues per aquí no anem. Mola, eh?
Boy. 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 Perdona, perdona, perdona.